Bon dia, traferits. Avui tractarem un tema que no s'ha tocat gaire al canal, que és l'ortografia, però ho farem d'una manera entretinguda, divertida, perquè analitzarem diversos errors ortogràfics que es poden trobar arreu, als cartells, a les botigues, als anuncis. Personalment, l'ortografia mai m'ha apassionat gaire, l'ortotipografia tampoc, és a dir, aquestes parts de la llengua que són l'escorça, que són més superficials, al meu entendre, que són molt arbitràries, molt convencionals, poden canviar d'un dia per l'altre. Ja vam veure amb els diacrítics que va haver aquest canvi, no?, dels 100 i escaig als 15, i va semblar que llavors la gent quasi que entra al IEC amb còctels Molotov a destruir-lo, no? I a veure, de vegades jo trobo que es fa com una divinització de l'ortografia. Fa molt temps que no sé res de tu. Quan hem de tenir clar que és la part més superficial i menys perillosa de canviar de la llengua, perquè simplement és una convenció, no té res a veure amb les arrels. Pot ser un dia canviar el nombre d'Hs que hi ha escrites a les paraules, que són Hs mudes, tal com volia Pompeu Fabra, que ho volia simplificar. Pot ser un dia canvia la L geminada i no n'hi ha tantes tampoc. Tot això pot canviar, pot evolucionar i no necessàriament és perjudicial per la llengua ni dolent, ni de bon tros. Això és una equivocació perquè hi ha aquesta tendència popular a creure que l'ortografia és la llengua i que la llengua és l'ortografia, i sí que té certament una relació, però és una relació convencional, arbitrària, i si es canvien els diacrítics com va passar, no és gens perjudicial per a la llengua. Sí que ha de ser un canvi lògic, ha de respondre a unes necessitats. I naturalment, tal com es denunciava, alguna vegada dir, és un canvi arbitrari, hauríem pogut canviar aquest i canviar aquest altre o fer-ho al revés. És clar que sí, és que l'ortografia és això, és arbitrarietat. És que algú posi unes normes i després seguir-les, perquè si no és un caos, hi ha d'haver una disciplina. I si aquesta gent que diu, jo ara posaré sempre els diacrítics antics, fantàstic, fenomenal, ets molt rebel, però no ajudes gens a la llengua catalana perquè l'ortografia i la llengua estàndard es basa en un ordre. I això precisament va costar molt d'aconseguir en la nostra llengua perquè sabem que no ha tingut gaire força ni gaire suport institucional mai. En conseqüència, no té ni cap ni peus mitificar els diacrítics que només són una ratlla damunt d'una paraula. Res més. Allò no ho va fer cap déu, no va baixar Zeus de l'Olimp i va dir aquest diacrític ha de seguir així pels segles dels segles, amén. No, simplement és una ratlla. Jo entenc que molesti quan te'ls has après, que n'hi havia molts, i de cop i volta et diuen ara no cal que els posis. Jo això ho entenc perfectament, però hem de pensar que la llengua evoluciona i que l'ortografia, en aquest cas, sí que no comporta cap perill per al futur de la llengua, per a l'estructura interna de la llengua, que és el que cal preservar. L'ortografia és això, una convenció, una escorça, i que si varia una mica no hi ha cap mena de problema. M'agradaria moltíssim saber les vostres opinions sobre aquest tema, així que teniu els comentaris aquí baix. Vinga, animeu-vos a comentar i a veure què em dieu dels diacrítics i de les convencions ortogràfiques, perquè sou uns grans defensors d'aquestes ratlles damunt de la paraula i jo aquí estic fotent-li canya, A veure, perdoneu-me. Un cop compartida la meva gran passió per l'ortografia i feta aquesta reflexió que crec que cal, comencem amb la primera falta d'ortografia que us la deixaré aquí a la pantalla. Gaudiu-ne. Esmorzars amb C trencada. Sí senyor, com si fos esmorzars, perquè la C trencada sempre concorda amb la S sorda. Per tant, seria esmorzars si s'escrivís amb la C trencada, però és esmorzars, esmorzars. Aquí tenim només sense accent, autèntica sense accent, complert, com si el menú l'haguessis complert, com si haguessis fet una missió, i la missió era complir el menú, i per tant el menú està complet. No, complert és de l'art complir. I en canvi, complet vol dir que és un menú sencer, un menú, doncs això, que té totes les coses. I aquí baix quedaria molt més natural, en comptes de, si demanem una tapa, et convidem a una altra, tapa, hauria de posar, no? Seria, si demanes una tapa, te'n donem una altra, o te'n regalem una altra, amb el pronom feble, ten, perquè hem de substituir tapa, que és un complement directe indefinit. I aquí tenim un d'aquests casos en què l'ortografia sí que és vital, crucial, importantíssima, perquè té relació amb la sintaxi i amb la gramàtica. És a dir, aquesta oració en català no té ni cap ni peus, és un desgavell. Mira que aquestes plataformes de HBO, Netflix, mai gairebé posen pel·lícules o sèries en català, i quan fan un cartell d'una sèrie que pots comptar que només deu estar en castellà, segur, doncs fan el cartell en català, repartint-lo per Barcelona, amb una falta greu, que no és una falta convencional d'un diacrític, no, aquesta és una falta greu perquè té relació amb l'estructura de la llengua. Aquesta oració en català, ja us ho he dit, no té sentit. Mare no hi ha més que una, no. En català hauria de ser de mare només n'hi ha una. De mare, només n'hi ha una.
amb el pronom feble. Aquest és el problema, aquest és el pecat de no cuidar la llengua, que calquem. I això sí que és un perill perquè fa malbé l'estructura interna del català. En aquest cartell, Sergio Ramos, l'il·lustre i intel·lectual Sergio Ramos, que fa una pila d'anys ja va demostrar el seu coneixement i la seva erudició comparant el català amb l'andalús, com si fossin dos llengües equivalents, perquè un periodista va preguntar en català a Piqué i ell es va enfadar, es va enutjar, i doncs jo respondré també en andalús. Això són problemes de ser un analfabet. Però bé, tornant a la imatge, diu ganes de que em torneu a veure. Doncs no, poses un cartell i a més amb una falta d'ortografia greu, perquè aquesta també té relació amb la sintaxi, és ganes que em torneu a veure. La preposició cau davant de la conjunció que. Qualsevol preposició cau davant de la conjunció que. No del relatiu que, però sí de la conjunció que. És a dir, del que quan va darrere d'un verb, normalment. No tinc ganes que, no tinc ganes de què. Compte amb això. En aquesta imatge els senyors van pensar. A veure, moltes vegades el que castellà en català és quina, no? Sobretot quan s'ha de triar, no? ¿Qué cerveza quieres? Quina cervesa vols? No? I van pensar, doncs aquí també, per què no? Segur que sempre és aquesta l'equivalència i que no hi ha cap altra complexitat. I va passar això, aquest desastre. És que, quin fàcil és tenir capritxos. És que no sé què feu aquí sense tenir cap capritxo. Quin fàcil és tenir capritxos. És que això, mare meva, ni quan feien parlar als indis, a les pel·lícules de l'oest, als films aquells de l'oest que parlaven amb els infinitius, jo cantar molt bé, ni en aquelles pel·lícules els pobres actors els feien parlar tan malament. En aquest cas, només cal comentar que els dies de la setmana s'ensenyen al nivell A1, A2, quan comences a aprendre una llengua. Per tant, esforcem-nos-hi una miqueta, que no costa tant això, no costa tant. Perquè per poder-vos mimar també tenim que descansar. Aquí hi ha dos errors greus, i un més que l'altre, sobretot el de tenim que, com a perífrasi d'obligació, és terrible, és propi de Mordor. En català hem de dir haver de. La perífrasi d'obligació també hi ha tenir de, amb una de, tot i que per no confondre'ns, normalment no l'explico als alumnes, per exemple, i després també tenim cal que, no? I és necessari que, és a dir, hi ha força opcions i, per tant, no hem de fer servir tenir que és un calc del castellà del tengo que. En conseqüència, en aquesta oració hauria de ser perquè per poder-vos consentir o per poder-vos malacostumar també hem de descansar. Perquè per poder-vos malacostumar també hem de descansar. Mimar no, mimar és malacostumar, consentir, aviciar, fins i tot. Mimar en català significa imitar algú, no? De mim, imitar algú exactament. Tanmateix, en aquest cas han posat bones vacances sense la ser trincada a vacances i en conseqüència els posaríem, els situaríem al purgatori, ni al cel ni a l'infern, al purgatori. Potser si fan uns quants cartells més sense faltes d'ortografia i vetllant per la llengua, podran pujar al cel i saludar al mestre Pompeu Fabra. Doncs res, preferits, tant de bo compartiu el vídeo, tant de bo us hagi agradat molt i cregueu que és un contingut que paga la pena i per tant, doncs, deixeu comentaris, feu un m'agrada i tot plegat, ja ho sabeu, Si només els que veieu aquest vídeo, que sereu uns 1.000, 2.000 o 500, és igual, entre 500 i 2.000, doncs el compartiu amb 10 persones, només 10 persones, doncs aquest vídeo volaria, seria com un coet que aniria cap a Mart. Per tant, és molt important, és imprescindible que el compartiu perquè els youtubers que són petitets i que fem aquest contingut així en català, que a més tractant la mateixa llengua, que n'hi ha ben pocs, i a més amb aquesta regularitat, jo crec que n'hi ha que els pots comptar amb els dits d'una mà i arrencant-te'n 3 o 4. Llavors, doncs, s'ha de tenir en compte que sense l'ajuda de l'audiència, que fins ara m'heu ajudat moltíssim i estic totalment agraït a vosaltres, tant a Instagram, a Twitter. A Instagram tinc 17.100 seguidors, més de 17.100 seguidors, que es diu aviat, i llavors, doncs, estic molt content. Però si continueu donant aquest suport i encara en doneu més, doncs això no sé fins on pot arribar. I ara que ja us he fotut el sermó, moltes gràcies de tot cor i fins la pròxima. Salut, lletraferits. Adéu-siau.